Les GIPI són una trobada anual de tots els doctorants de Catalunya per a posar en comú la seva recerca i també pretén ser un espai de trobada per a compartir necessitats i inquietuds de la comunitat. Aquesta és una iniciativa que va néixer l'any 2011 amb estudiants de doctorat de la UB de Física que es van trobar amb la necessitat de tenir un espai per compartir la seva recerca i el que feien d'una manera potser molt més distesa. A poc, amb els anys, es van extenent a altres universitats i centres de recerca, com podria ser la Universitat Autònoma de Catalunya, la Politècnica, centres de recerca com podria ser el CIMNE, el BSC i societats com la Societat Catalana de Biologia, de Química, de Matemàtiques, Biologia. I a poc hem anat creixent, s'ha fet d'una manera interdisciplinària, que ja no som només gent de ciències, presentant el dia de la hippie el que s'està fent amb la recerca, sinó que també hi ha gent de història, filologia, humanitats, amb la qual és una oportunitat molt gran per compartir i saber el que s'està fent a nivell de recerca en tots els àmbits de Catalunya. La GIPI té dues vessants. Per una banda hi ha les flash talks, que són presentacions breus de 5 minuts en les que es comparteix la recerca que fas de forma accessible per a qualsevol tipus de públic, i aquest any també incorporem sessions de pòsters. I per altra banda hi ha debats de temes que considerem transversals i que ens preocupen a diversos membres de la comunitat, com poden ser aquest any el pas a l'empresa privada després de fer el doctorat, la divulgació científica o l'associacionisme i la capacitat d'organització dels doctorants. Per últim, us animem a participar a la GIPI, ja sigui de manera presencial o a través de les xarxes socials, a Facebook, Twitter o en streaming per la web de la GIPI.